Ens agradaria saber com l'Ajuntament li ha cantat la canya a Endesa per les obres al carrer Jesús i el seu endarreriment. Quina estratègia heu pres, si heu pensat de fer boicot a Endesa o de fer un canvi de comercialitzadora. Els tècnics de la casa els han cridat, els han trucat, han parlat amb ells, ens han reunit i els han manifestat amb un to bastant important que això no podia ser, que ens estan portant a un greuge molt gran i a la ciutadania, que no poden accedir amb els vehicles a aquest carrer. Nosaltres directament no som clients de Fixa Endesa, som clients a través de l'Associació Catalana de Municipis. Nosaltres tenim conveniada l'energia elèctrica, el subministrament d'energia elèctrica amb l'Associació Catalana de Municipis, que ens garanteix un preu i que ens garanteix també que l'energia ve de fonts d'energies renovables. Per tant, ens volem oposar fermament i públicament a que se'ls cedeixi ni un centímetre quadrat d'espai públic a la banca al nostre municipi. Sabadell, guanys de l'any 2021, 530 milions. BBVA, 4.653 milions any, 2021. CaixaBank, 5.226 milions any 2021 de guanys i Santander, 8.124 milions de guanys en el 2021, en plena pandèmia. Llavors, creiem que no se li ha de cedir ni un sol centímetre, més que res, perquè tampoc s'ha explorat cap altra via. En comptes d'allò que vam proposar fa un any, d'explorar les ordenances fiscals en els caixers per la seva ocupació a via pública, en comptes d'això el que volem és regalar-los espais municipals. Us direu, no, és que els bancs són molt grans i nosaltres ens fiquem de males, doncs no en traurem res, igualment. Les úniques propostes que n'hi ha des dels bancs és, sí, jo et fico un caixer, però paga'm, a sobre. I a sobre per un caixer. Al final, el problema que tenim, sobretot a Calafell, és l'atenció al públic. Al costat li regalem espai públic a la banca i d'un altre cantó ens veiem amb un munt de calafellens i calafellenques que no poden arribar a final de mes perquè no poden pagar la llum d'Endesa i que no tenen una atenció individualitzada i accessible a la banca. Per tant, el que intentem fer com a administració pública és intentar no deixar ningú enrere, precisament. I per fer això, la manera més ràpida i més àgil que veiem és intentar que alguns caixers no desapareguin dels nuclis. L'Ada Colau també està fent la mateixa proposta des de Barcelona, vull dir, també està llançant la mateixa idea perquè veu que també s'estan tancant moltes oficines bancàries i que en els barris estan desapareixent la presència dels bancs i totes les oficines d'atenció al públic. Deia el portaveu del Partit Socialista de Catalunya que nosaltres teníem molt de pes al Parlament, doncs vosaltres que esteu governant reglamenteu, legisleu i obligueu a la banca a donar un accés real a tots els ciutadans.